Contribuye, señoría. Gracias, señor presidente. Mire, señor Aquiles, el preàmbul de la llei de salut, de la llei de la salut, diu només en casos excepcionals, quan se justifique degudament l'estricta necessitat, serà possible acudir a la gestió directa dels serveis sanitaris públics. L'article 3.3 diu el model d'organització de centres i serveis del sistema valencià de salut es caracteritza preferentment per la gestió directa com a fórmula de major garantia d'universalitat. Això no ho ha dit en el seu discurs, universalitat d'accessibilitat, tampoc ha parlat d'accessibilitat, d'equitat, tampoc ha parlat d'equitat, de no discriminació, tampoc ha parlat de no discriminació i de no demora en l'accés a l'assistència sanitària, d'això sí que ha parlat. Mire, el seu grup, Ciudadanos, situa fora de la llei quan pretén exigir a la Generalitat que documente unes garanties de qualitat assistencial que no li demana ni l'exigís a l'empresa concessionària, però sí a la Generalitat. El seu grup s'eneix de l'acord de reconstrucció, sí, de l'acord de reconstrucció, que reafirma la recuperació de la gestió pública en acabar les concessions. El seu grup planteja sí, referint-se a les treballadors i treballadors dels departaments de salut i cita textualment, teniendo en cuenta la máxima salvaguarda de sus derechos laborales, però oblida casualment que en el Departament de Salut 22 de Torrevieja cobren fins 450 euros al mes menys que en altres gestionats directament per la Generalitat. Segurament algo de l'estalvi que vostè parlava ve d'ahí. I disculpe que li diga, els sindicats no són nostres. Són una força social, són un agent social al que s'ha d'escoltar i que de participar de la creació del futur. Mire, el seu grup defensa, basant-se en una actitud absolutament dogmàtica, els interessos econòmics d'una multinacional estadounidenca, no d'una empresa valenciana, d'una multinacional estadounidenca, per damunt de la salut de les persones. Des de 2007, l'Estat ha deixat d'ingressar vora 23.000 milions d'euros per evasió fiscal dels fons voltor que estan asseguts en els consells d'administració d'aquestes empreses que estem parlant. Quatre vegades el pressupost que ens podem permetre dedicar a sanitat. Quatre vegades. Li sembla a vostè una gestió eficaç o eficient fer esperar fins a 50 hores a pacients d'urgències per al seu ingrés? Això no ho dic jo, això ho diu el personal de Torrevieja, el mateix personal que estava l'altre dia en la porta de les Corts. Li sembla a vostè una gestió eficaç o eficient desplaçar a 60 sanitaris a Torrejón de Ardoz, en Madrid, a fer una campanya de màrqueting, li sonarà. Dos setmanes varen passar allà. Dos setmanes. Creu vostè que això no va interferir en la seva activitat? De veres? Creu vostè que no va mermar la qualitat assistencial dels hospitals de procedència enmig d'una pandèmia? Campanyes de màrqueting. Mire, la conselleria va obrir un expedient informatiu, però el contracte que Ciudadanos vol prorrogar, el que vostè vol prorrogar, impedís que sabem amb certesa el que va ocórrer allí dins, perquè el contracte del Departament 22 de Salut de Torrevieja està fet a prova de transparència, que ningú sàpiga el que passa dins, no siga que ens trobem que l'emperador està nu. L'emperador està nu. Mire, la responsabilitat de garantir la millor sanitat possible és del govern. És d'este govern. Seria una barbaritat allargar un contracte fet a mida de l'enriquiment de la concessionària i que res té a veure amb la millora de la salut de les persones. Moltes gràcies. Senyor Aquiles, crec que partim d'una errada de base. En el cas de Torrevieja no hi ha cap reversió. S'acaba un contracte. Jo he vist de lloguer i se m'acaba el contracte en setembre. I sap què va passar a final de setembre, la setmana que ve? Que renovarem el contracte. Perquè la persona que me lloga està molt contenta. Diu, aquesta persona paga quan té que pagar. No deixa caure les coses i se compromet en el que hem col·locat en aquest contracte i ho fa. Jo estic content amb ella perquè no m'he pujat el lloguer, perquè manté la casa quan ho necessite. Això en Torrevieja no està passant. Això en Torrevieja no està passant. I la responsabilitat del Consell és garantir la millor salut possible per a valencians i valencianes, estiguen on estiguen, en la Vega Baja o on vostè vulga. No és una reversió, és una finalització de contracte. Mire, vostè oblida algunes coses perquè és fàcil fer referència a aquesta auditoria, també la tinc, també me l'he llegit, l'he repassat. La pitjor ràtio metge-pacient de tots els departaments de salut de la Comunitat Valenciana és la de Torrevieja, la pitjor. I en alguns casos, més de 70 casos, està per damunt
d'allò que recomanen les societats científiques. Hem parlat de societats científiques al llarg de la reconstrucció. Vostès han citat molt la necessitat de participar de les societats científiques en com gestionem la sanitat. Pues les societats científiques diuen que el que se fa en Torrevieja no és sostenible. A mi m'encantaria que la Generalitat fos capaç de fer que això sigui sostenible, perquè suposarà que la gent de la seva comarca tinga una millor atenció a la seva salut. I l'últim que li vaig a dir, no s'han fet les liquidacions des de 2012. És que l'estimació és de 140 milions. I vostè m'està parlant dels 45 anuals quan li acaba de dir. És que els treballadors i treballadores que estaven l'altre dia cobren fins 450 euros menys al mes. Si vostè està defensant de veres els treballadors i treballadors que estaven l'altre dia en la porta, això ho hauria de reconèixer i no ho ha reconegut. Disculpe, moltes gràcies. Torrevieja tornarà a la salut pública. Moltes gràcies, senyoria.